possibilitat de compartir doncs aquest acte amb tots vosaltres. Serà molt breu. Nosaltres formem part d'un col·lectiu que es diu Dilluns d'Arts al Forn, que ens trobem els primers dilluns de cada mes a Tortosa per a parlar de cultura. Ens trobem gent de la cultura simplement per a estar junts, compartir taula, xerrada, inquietud, etc. Ell és Ricardo Gascón, també d'aquest col·lectiu, i l'Eduardo Margareto, també d'un col·lectiu que es diu Mar de Fons de la Ràpita. Mar de Fora, Mar de Fora. També, però també de Mar de Fons. Mar de Fora de la Ràpita i que també de Subitos a Tortosa els dilluns d'Arts al Forn. Som un col·lectiu que ens trobem per a estar junts. Fa dos anys, més de dos anys que ens trobem simplement per això, per a estar junts. Perquè si poses gent de la cultura, de la creativitat i de la emoció i de la sensibilitat juntes, ho té coses. I l'1 d'octubre, doncs, bé, tot sabem què va passar, estàvem molt colpits, sobretot pel que havia passat a la Ràpita i a Roquetes, que això a nosaltres ens colpia molt de cop. I estàvem, doncs, com suposo que amb tothom, molt colpits, molt impressionats per tot això. I el Guaixa, no sé si doncs sabeu què existeix, però el Guaixa, el dilluns d'Arts al Forn tenim un grup de WhatsApp i un Ricardo aquella mateixa nit, l'1 d'octubre, simplement va posar aquest missatge dient mi: Eduardo, com estàs? Tot això ens va començar a moure i dir: hem de fer alguna cosa, perquè els catalans, com sabeu, fem coses. I havíem de fer alguna cosa, anem a la Ràpita. Anem a la Ràpita, a estar amb la gent de la Ràpita, simplement tenim la necessitat d'això, d'anar a la Ràpita, a estar amb ells. Què podíem fer nosaltres? Doncs, diguéssim, volem que s'obri la Ràpita. I bé, les xarxes socials, que som un col·lectiu bastant mogut, això va començar a créixer exponencialment. I en hores, en dies, en pocs dies, ja érem desenes de persones que volíem anar a la Ràpita a llegir. I de fet, això va ser l'1 d'octubre a la nit, i el dissabte següent, 7 d'octubre, vam fer ja un recital a la Ràpita, i el dia 8, d'octubre a Roquetes. Van ser recitals amb més de 30 participants, amb molta gent de públic i uns i uns altres amb molta emoció. I allò, volíem que això continués, no? I volem que quedi constància, que quedi quelcom físic. Però si no farem un llibre, pot ser un llibre. Una d'edicions, que és una editorial, doncs, sobretot més ideològica i més de... que es preocupa més pel territori que pels diners. Creu l'oportú editar-lo. És un llibre on tots els ingressos, tant dels autors com de l'editorial, aniran destinats a una cosa tan perversa com enviar llibres a les escoles. Que està molt al risc. I bé, jo a comprar-lo. Després s'ha creat un espectacle, s'ha fet un documental, la pel·lícula no sé per a quan, ens criden en molts llocs, anem a fer aquests recitals. Quan ens diuen que anem a un lloc, a Flix, a la Mella, a la Ràpita, hem tornat, a Roquetes, de seguida s'apunten 5, 10, 15, 20 persones, anem, músics, cantants, i avui us podeu estar aquí a tal hora, perquè compleix, aquest acte compleix molts dels objectius que nosaltres teníem, que és estar junts, i això va començar l'1 d'octubre, i anem sumant, cada acte que fem anem sumant, i ara juntem doncs també fusionar-nos amb el Camp de Tarragona, gent del Priorat. Ja començaríem a l'universitat, ja començaria jo mateix. Jo ja he escrit nanocontes, però necessitaré un grup que no està aquí al llibre, i